Bombers forestals de la Generalitat Valenciana exigeixen a la Conselleria de Justícia que acomplisca amb el compromís de mantenir en el seu lloc de treball els bombers que es van incorporar en 2019 de l'empresa estatal Traxa i que es transformen els contractes en fixos indefinits o discontinus. Les vagues intermitents d'aquest agost sembla que no han donat els resultats esperats i podrien endurir les seves manifestacions. Seguint el calendari marcat, aquesta setmana s'ha instal·lat el nou dipòsit de gas que abastirà tota la zona del polígon Les Casetes de Morella. Immediatament començarà la construcció de totes les conduccions perquè les empreses del polígon es puguen beneficiar d'aquest servei que no sols permetrà abaratir costos en el subministrament de combustible, sinó també millorar la competitivitat. La Diputació de Castelló i la Conselleria d'Agricultura i Desenvolupament Rural han encetat la tramitació del nou conveni per al manteniment i millora de les estacions depuradores en municipis de menys de 10.000 habitants. La novetat és que en aquest nou conveni es contemplen també les pedanies. La inversió inicial estimada és d'aproximadament més de 6.250.000 euros. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimecres, 1 de setembre, comencem. Acumulada de Covid a la Comunitat Valenciana baixa 233 casos per cada 100.000 habitants, molt per baix de la mitjana estatal. La darrera actualització notificava 441 casos més en el conjunt del País Valencià, dels quals 59 són a la província de Castelló. També registraven 1.125 altes. Actualment, en els hospitals de la província romanen ingressades 62 persones, 9 en UCI. A partir del pròxim dilluns 6 de setembre començarà la desescalada flexibilitzant probablement algunes de les restriccions vigents fins al moment i que marquen el tancament de l'oci nocturn i la limitació d'aforaments en l'hostaleria, entre altres. Els bombers forestals de la Comunitat Valenciana estan disposats a endurir les seves accions perquè es tinguin en compte les reivindicacions que porten realitzant des de fa mesos. De moment han protagonitzat un total de 7 vagues per a denunciar l'incompliment dels acords adoptats per l'administració valenciana. Des del col·lectiu afirmen que alguns d'ells es troben contractats en frau de llei i demanen estabilitat. Els bombers forestals continuen lluitant per l'estabilitat laboral i l'incompliment de les promeses del Botànic. Des del passat mes de juliol han protagonitzat un total de 7 vagues per a denunciar l'incompliment dels acords adoptats a finals del 2020 per part de l'administració valenciana, que segueix sense aplicar la sentència de justícia de la Unió Europea en la qual es reconeix l'abús que s'ofereix el personal. I és que, actualment, hi ha més de 300 bombers contractats en frau de llei, el que suposa un 30% del total de la plantilla del servei d'emergències. La situació actual dels bombers forestals és que tenim un 30% de la plantilla en frau de llei. Gent que hauria de tindre un contracte indefinit i porta any rere any amb contractes d'obra i servei. I nosaltres el 2018 vam fer una vaga indefinida en la que a partir de 2019 es va acordar que s'arribaria, s'assoliria un canvi de contractació a este personal i a l'agost de 2021 això no s'ha assolit i l'única solució que ens dona la consellera és tornar a fer una oposició, cosa que estem totalment en desacord. El portaveu de la plataforma, Miquel Ferriz, explica que la consellera Gabriela Bravo no ha tingut gens d'interès per negociar. Des de fa anys estan en la mateixa situació per la falta de voluntat política. No obstant, assegura que sí hi ha fórmules legals per a solucionar el conflicte. Que d'una vegada el govern valencià i sobretot el PSPB-PSOE i la consellera Gabriela Bravo, que és la que té el comandament del Servei de Bombers Forestals, estabilitza el personal en una de les fórmules legals que existeixen. No pot ser que estiguen dient que no tenim fórmula de resoldre aquesta inestabilitat quan estan fent personal extingir en altres serveis, per exemple, quan fórmules legals existeixen. Nosaltres el que volem són solucions i, com a mínim, que ens escolten i negociar. Els actes de protesta dels mesos de juliol i agost es van convocar en considerar que la consellera Bravo continuava sense donar solució al conflicte.
Davant la seva inacció, les vagues seguiran durant el mes de setembre. Clar, nosaltres hem fet unes aturades intermitents, una vaga intermitent, el mes de juliol i el mes d'agost. I ara al setembre tenim idea de continuar la vaga. Hem de fer una assemblea general i a veure com emprenem la situació de forma actual. Amb tot, els professionals forestals seguiran instant a la conselleria Gabriela Bravo a buscar solucions. La Diputació i la Conselleria d'Agricultura han arribat a un acord per signar un conveni amb una inversió de més de 6.250.000 euros per millorar la depuració d'aigües a tot arreu, aplegant també a les pedanies. Aquestes instal·lacions es contemplen en el pròxim conveni que la Diputació i la Generalitat han decidit signar per a compartir despeses. La novetat és que en aquest cas també es contempla la instal·lació de depuradores en pedanies que fins ara quedaven fora del calendari d'actuacions. Així, l'ens supramunicipal podrà portar a terme les obres necessàries per a la modernització de les actuals instal·lacions, incrementant la seva eficiència energètica i aplicant processos de depuració més sostenibles. Des de la Conselleria de Transició Ecològica es pretén que no hi hagi ni un municipi ni pedania sense depuradora i que cap gota d'aigua es quedi sense reaprofitar. La xarxa de gas que ha d'abastir al polígon Les Casetes de Morella compleix altre tram. Esta setmana s'ha instal·lat el dipòsit i ara començarà la construcció de les conduccions per distribuir-lo a les empreses interessades. Tal com s'havia previst, aquest dimarts s'ha instal·lat el nou dipòsit de gas que abastirà tota la zona del polígon Les Casetes de Morella. A més, també s'ha començat a fer totes les conduccions pertinents perquè les empreses del polígon es puguen beneficiar d'aquest servei que no sols permetrà abaratir costos en el subministrament de combustible, sinó també millorar la competitivitat. Continuem avançant en aquest projecte d'instal·lació de gas a les empreses del polígon. Avui s'ha procedit a la col·locació de lo que serà de lo que és el dipòsit, que ara mateix hem pogut veure com l'han col·locat ja dins del fosso que havíem preparat per a ell. I a partir d'ara ja continuaran, ja han començat en les conduccions, a obrir conduccions per a poder abastir totes les empreses. I a partir d'ara ja serà tornar a reobrir de terra el dipòsit per a que quede compactat i que quede ben enrunat. I ja continuant el procés per donar aquest nou servei a les empreses d'ací del polígon, en aquesta millora que esperem que sigui per a totes elles. Els treballs d'instal·lació s'han dut a terme a través de l'empresa Iberpropano. El seu gerent, Álvaro Barardell, ha explicat que, a més de soterrar el dipòsit, ara caldrà fer un seguiment d'inspeccions perquè la nova xarxa de gas pugui estar en funcionament al voltant del 15 d'octubre. Ya se ha terminado de instalar el polígono junto con toda la tubería enterrada. El siguiente proceso ahora es tapar la fosa, colocar las medidas de seguridad, medidas anticorrosión para garantizar una duración de más de 30 años sin necesidad de hacer nada más. Y luego ya se harán unas pruebas de presión a lo largo de toda la tubería, unas pruebas de presión del tanque también y de todas las soldaduras que realicemos, y ya se pasará a una inspección final por parte de un organismo de control que tendrá que ser supervisado y con un visto bueno del Servicio Provincial de Industria de Castellón. Actualment es tracta d'una xarxa de gas natural, però aquesta serviria també per a altres energies com el biogàs. Amb tot, l'empresa Iberpropano es posarà en contacte amb totes les empreses perquè es puguen acollir a aquest nou projecte. Ara serà ja també el procés este de que les empreses se vagin acollint i segons les que s'acullin, l'empresa que està instal·lant ja s'estan posant en contacte amb ells, pues procedir a totes les conduccions, però en principi ja no ha de tardar a que se doni servei de gas així al polígon. D'altra banda, també s'està treballant en altres canvis al polígon industrial, com la modificació urbanística per ampliar el sòl o la millora de la videovigilància i l'enllumenat públic. Castellfort ha dedicat una jornada a Josep Francesc Boix, mestre durant un temps a Castellfort i enamorat de la terra i cultura i gran defensor de la nostra llengua. L'escriptor Òscar Pérez ha presentat el llibre que recull tota l'obra del mestre i poeta nascut a Benassal. Josep Francesc Boix, nascut a Benassal l'any 1901, va ser l'impulsor de la primera colònia valenciana de Sant Pau d'Albocàsser, escriptor i mestre de Castellfort, localitat a la qual va dedicar diferents poesies al llarg de la seva vida. La seva vida i obra està recuperada recentment per un llibre d'Òscar Pérez, publicat per la Fundació Soler i Godes de la Universitat Jaume I de Castelló, el qual es presentava dissabte a Castellfort. És un home que no s'havia estudiat profundament, perquè va morir molt jove, va morir l'any 33 d'un accident i després va venir la guerra i havien passat molts anys i la veritat és que replegant tots els materials que estaven dispersos
he pogut contactar amb la família també. He pogut reconstruir, gràcies als testimonis familiars i al material d'arxius, de diversos arxius, he pogut reconstruir la seva vida, retrobar la seva obra, que estava, se considerava perduda, i finalment això, completar un poquet el grup de mestres valencianistes dels anys 30 que van actuar en la colònia valencianista de Sant Pau d'Albocàsser. Així, el llibre d'Òscar Pérez es converteix en la primera obra que parla de la labor de divulgació de portar la llengua materna a les escoles, però sense menysprear el castellà i la seva obra poètica i pedagògica. Sabíem que Boix havia publicat articles de premsa, i això estava publicat, però també sabíem que ella escrivia poesies infantils, poesies per als xiquets. El que passa és que aquestes poesies no es coneixien i ningú sabia on estaven, no? Finalment, fent algunes gestions, resulta que estaven en un arxiu de Benassal, no s'havien estudiat i estaven allà. De fet, va ser una sorpresa també per a la família, per a les seues dues filles, retrobar aquelles poesies de les quals elles sabien alguns trossets perquè havien passat, diguem, per tradició oral. I allà les vam trobar totes, no estaven publicades, estaven en manuscrit, i la veritat és que va ser una sorpresa per a tots. Francesc Boix forma part de la generació de 1930, composta per mestres com Carles Salvador, que defensaven un pensament valencianista centrat en la lluita per la llengua pròpia. Francesc Boix, l'any 32, fa un viatge a Barcelona amb Carles Salvador i Enric Solarigotes a l'escola d'estiu, que s'anomenava, que la feien tots els estius allà. I ells tornen d'allà enlluernats, perquè, clar, durant unes setmanes els fan conferències, es fan visites i els ensenyen una altra manera d'ensenyar, no? Que l'escola ha de ser una escola per a la vida, ha de ser una escola de les coses reals, no dels casos hipotètics ni res d'allò, no? I ell, quan torna així, comença a aplicar novetats, com per exemple els fa cine als xiquets, els fa excursions a la natura, tallen plantes, recullen minerals, es classifiquen, aprenen com s'anomenen els accidents geogràfics, fan mapes de la comarca o del partit judicial. En fi, són una sèrie de coses que, encara que avui en dia dius això és molt corrent i molt normal, no? En aquell moment no era tan habitual. Francesc Boix morí de molt jove a la casa d'Alcalà de Xivert, on vivia, per una caiguda. L'associació Maestrat Viu va rendir un homenatge a la seva figura i a la de tots els mestres que van participar en aquestes pioneres d'escoles valencianes al Bocàsser. A més, també es va guardonar amb el seu premi anual al llibre d'Òscar Francesc Boix Sant Martí, Josep Francesc Boix Sant Martí, el mestre que estimava la natura i la poesia, 1901-1933. Aprofitant la presentació de les restes del dinosaure més antic de la província, el Porteisaurus Sos Bainati, Portei va programar una sèrie de xerrades per donar a conèixer la importància dels seus jaciments i, en general, de tota la nostra comarca, per a l'estudi de la paleontologia. Amb motiu de la presentació a Portei de la nova espècie de dinosaure Porteisaurus Sos Bainati, es van fer diverses xerrades complementàries al Saló d'Actes del Corro. Una d'elles es centrava en les investigacions de dinosaures a Portei, a càrrec de la geòloga del grup gris de Vila-real, Begoña Paz, en la que destacava la gran importància del terme municipal de Portei en matèria paleontològica. He fet una petita xerrada sobre la importància del municipi de Portei des d'un punt de vista geològic i paleontològic. És a dir, només en el terme municipal de Portei tenim localitzats 17 jaciments paleontològics, dels quals només hem excavat un i gràcies doncs, a aquesta excavació i altres peces recuperades durant campanyes de prospecció, estem duent a terme doncs, tots aquests treballs científics. I és que la troballa d'aquesta nova espècie, el Porteisaurus Sos Bainati, compta amb una gran transcendència també, al tractar-se d'una de les més antigues de la zona. El cas concret de Porteisaurus Sos Bainati té la importància perquè, diguem, a més de ser un gènere i una espècie nova de dinosaure, és dels més antics que hem trobat en la comarca dels Ports, perquè les seves restes fòssils se van trobar en la formació Mirambell, que està datada en uns 130 milions d'anys. Les excavacions arqueològiques al voltant dels dinosaures a Portei es remunten a principis del segle XXI i han estat dos projectes principalment amb els que s'ha estat treballant en aquests pocs més de 20 anys. El projecte tenim com dos parts. El primer projecte inicial es va iniciar l'any 2002 i aquí es van fer ja diferents campanyes de prospecció i després, gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Portell amb la Diputació de Castelló, en l'any 2015 vam iniciar un segon projecte en el qual també hem dut a terme campanyes de prospecció i en l'any 2016 vam fer una campanya d'excavació paleontològica.
És evident que el Portell Saurusos Veïnati ha sigut una treballa paleontològica estel·lar al terme de Portell, si bé no l'única ni molt menys. La primera, evidentment, la que avui hem presentat aquí en Portell, el nou dinosaure, Portell Saurusos Veïnati, però a més, per exemple, hem trobat també restes d'altres dinosaures com teròpodes, és a dir, un gran carnívor, també ornitòpodes, és a dir, dinosaures herbívors, també altres restes d'altra fauna, coetània a aquests dinosaures del Cretàcic Inferior, com per exemple cocodrils, i bé també altres tipus de rèptils, com els rèptils voladors, pterosaures, i rèptils marins com plesiosaures. De vegades, els parons en el temps a l'hora de realitzar excavacions es deuen a molts factors. La geòloga destacava també en la seva intervenció que, si bé una campanya d'excavacions pot durar un mes o 15 dies, és molt de treball el que s'ha de realitzar en matèria de laboratori al voltant de la mateixa. Malauradament, a vegades aquests treballs van una mica més lents del que ens agradaria, però bueno, en general, no només és quan estem en el jaciment excavant, sinó en aquell, diguem, és un període més curt, igual només fem campanyes més en el temps més durant un mes aproximadament. Una vegada hem recuperat els fòssils de jaciment, aquests han d'anar al laboratori. En el laboratori han de ser preparats i restaurats, és a dir, s'han d'acabar de netejar i de consolidar, i posteriorment, una vegada han estat restaurats, els hem d'estudiar. Evidentment, aquest període moltes vegades no va tot seguit, sinó que n'hi ha períodes de temps en el qual doncs, no tenim, diguem, prou subvenció per arribar a l'equip de restauradors, i això el que fa és que aquests treballs vagin una mica més lents del que ens agradaria. Per exemple, avui hem vist que vam treure l'any 2016, vam treure una part d'una cadera del dinosaure en connexió anatòmica, vam fer una gran mòmia, una gran carcassa, i aquesta encara la tenim aquí en dependències a l'espera de poder ser restaurada. Interessant aportació de la geòloga Begoña Paz en el grup GIS de Vila-real en els actes i conferències al voltant de la presentació del Porteisaurusos Veïnati, i que ha permès als assistents conèixer les característiques paleontològiques del terme municipal de Portell. El geòleg Òscar Marí va explicar a Portell la importància de conèixer com era la vida a la Terra en l'època en la que vivien els dinosaures. És important també la part de la investigació, perquè hi són els dinosaures i és important donar-li un context, vull dir, en quin ambient està, on vivien els dinosaures, també per comparar-ho amb altres dinosaures que han eixit en la província, per veure quina ha sigut també la evolució del clima en aquest temps i per veure quina és la comparació del clima actual, per veure si també té algun tipus d'aplicació. Per la gent també té la importància de donar-li precisament el nom al dinosaure, que tingui la importància al jaciment i que la gent també conegui tot el que té al voltant i tota la riquesa del patrimoni que també és d'agrair i que es pugui valorar. A la comarca dels Ports es compta amb importants jaciments de dinosaures a Portell, Morella i Cintorres. També es podria dir que el treball es realitza en cadascun d'ells és prou diferent. Diferent tampoc vol dir ni pitjor ni simplement és diferent, vull dir. Com també està les explotacions d'argiles a Morella, n'hi ha un volum d'explotació molt més gran com se pot tindre en Cintorres o, per exemple, en Portell. Vull dir, n'hi ha excavadores, gent que està treballant expressament en treure les argiles i ja de pas que ho excaven doncs apareixen els dinosaures. Així les campanyes d'excavació són més puntuals, se fan cada any, cada dos anys, depenent sobretot de la financiació. També depèn d'un grup més xicotet de gent i sobretot de gent que dona voltes pel camp a fer prospeccions arqueològiques i d'ahir també troben ossos. Sinó que són diferents en el sentit de que estan menys estudiats i menys explotats que els altres per les condicions que té un i té l'altre. El geòleg Òscar Marí presentava la seva xerrada amb el títol La geologia dels jaciments de dinosaures a Portell, acompanyat del paleontòleg Andrés Santos, principal investigador d'aquests jaciments. Marí va voler deixar clar com podria ser l'ambient així a l'època dels dinosaures. És curiós posar-se en l'exemple perquè fa 130 milions d'anys la Terra era prou diferent a com era avui en dia. M'agradaria dir que és pareguda com si fora les Bahames, vull dir, un ambient tropical, càlid, també tindríem moltes pluges i sobretot en un ambient com si fora estuari, proper a la costa. És veritat que els ambients van canviant, depèn molt del temps. En un principi pot ser que la zona estiguera més dominada per ambients lacustres, en llacs, tal vegada aquests llacs podrien en algun moment haver-se dessecat o que hagués sigut el jaciment diguem, més continental en desenvolupament de paleosols i altres estructures. I al final veiem que tot això va migrant cap a un augment del nivell del mar i tot això passa a ser una plataforma marina, és a dir, passem d'un ambient continental a marí i tot això es veu en el propi jaciment com en altres jaciments més llunyans però de mateixa edat.
L'expert també va explicar els tres aspectes fonamentals en els que ha treballat els jaciments de dinosaures de Portell des de la seva condició de geòleg. En primer lloc, el geòleg ja té l'ull d'anar a veure i llegint en les roques, que és el que ens estan dient, però en el cas concret de l'estudi que vaig fer en el jaciment, vaig fer una aproximació des de tres punts. Per una part, la mineralogia d'argiles, que la formació de les argiles depèn molt de les condicions climàtiques. Per una altra part, també de la sedimentologia, és a dir, com se formen els sediments, com se depositen tots els materials, quines estructures n'hi ha, i depenent de les estructures que n'hi ha, si es pot inferir quin tipus d'ambient n'hi ha. I després, a part de la micropaleontologia, perquè els éssers vius que vivien entonces i que van deixar restes fòssils també depenen d'en quin ambient vivien. Per exemple, podem trobar ogonis de caròfits en ambients lacustres i després també trobem dents de peixos, foraminífers d'ambients marins. O sigui, és una aproximació des de tres punts que ens arriba a un mateix punt en concret, que és averiguar com era l'ambient i com era l'ecologia. A la xerrada, Òscar Marí explicava també la importància que han jugat els fenòmens meteorològics en la conservació de les restes de dinosaures, en una jornada a Portell dedicada al nou dinosaure Portellosaurus sosbainati. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dimarts, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 24 graus i una mínima de 17 graus la passada matinada, precipitació de 2,2 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 21,5 graus i una mínima la matinada de dimarts a dimecres de 15,5 graus, precipitació de 0,6 litres per metre quadrat. A Cintorres, temperatura màxima de 23 graus i mínima de 16 la passada matinada, precipitació de 6 litres per metre quadrat. A l'Observatori de Forcall, temperatura màxima de 26,5 graus i mínima de 17, precipitació de 2,2 litres per metre quadrat. A Portell, temperatura màxima de 22,5 graus i mínima esta matinada de 16. A la Mata, la màxima marcava 24,5 graus i la mínima s'ha quedat en 16,5, precipitació de 6,8 litres per metre quadrat. Al municipi de Castellfort, temperatura màxima de 21 graus i mínima esta matinada de 15, precipitació de 0,4 litres per metre quadrat. L'Observatori de Sorita arribava fins als 29 graus de màxima i la mínima ha marcat de 7,5, precipitació de 2 litres per metre quadrat. Vallibona enregistrava una temperatura màxima de 26,5 graus i una mínima de 18, precipitació d'1,2 litres per metre quadrat. A Olocau del Rei, màxima de 22,5 graus i temperatura mínima de 15,5, precipitació d'1,8 litres per metre quadrat. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 20,5 graus i la mínima s'ha quedat en 15, precipitació d'un litre per metre quadrat. Alerta groga per fortes precipitacions i tronades en aquest dimecres. Per dijous es manté l'alerta groga amb opció de ruixats i les temperatures màximes pujaran lleugerament. Vents variables i fluixos. Sembla que la tendència als dies nuvolats i amb possibilitat de xàfecs i tronades continuarà els propers dies.